LogicLab és un simulador de pneumàtica online força realista que ens permet fer pràctiques. Ens planteja un exercici, en aquest cas senzill, en què ens diu que vol comandar un cilindre de simple efecte mitjançant un pulsador. A partir de l'explicació del que vol fer i ens dona el diagrama, que són les connexions que hem de necessitar posar amb tots els elements, el nostre cilindre, la vàlvula 3.2 accionada en pulsador i la unitat de manteniment pneumàtica. On tenim el filtre, el regulador de pressió i diferents elements. Es dona uns detalls de tots els components que tenim perquè sapiguem quin és cada un i ens permet un treball en el qual nosaltres podem agafar i fer el muntatge com si fos força real. Ens planteja els elements ja situats en el nostre panell i l'únic que hem de fer és fer les connexions. D'acord? Per tant, si ens posem en els llocs on podem connectar algun tipus de tub, se'ns va posant element. Arrosseguem la nostra connexió. Aquesta seria de la unitat de manteniment a un sistema de distribució, per si hem de treure més d'un tub, i a partir del sistema de distribució nosaltres fem la instal·lació. Portem el tub en la vàlvula 3.2 i de la vàlvula 3.2 en el nostre cilindre. A partir d'aquí nosaltres ja podem fer el que és la simulació. Senzillament el que hem de fer és pulsar el pulsador de la vàlvula i no ens funciona. Per què? Perquè no hem obert el que és l'aire perquè ens vagin a la nostra canalització. Per tant, tenim aquesta vàlvula aquí, que correspon a aquesta d'aquí baix, que l'hem d'obrir. En aquest moment ens indica que ja tenim pressió en el nostre sistema i ara, quan pulsem, ens fa la simulació. Per tant, és un sistema força realista per fer algunes pràctiques. No en tenim masses, però ho podrem utilitzar aquests dies.